Amb aquest volteig de solemnitat que va envair tota la localitat, els campaners d'Albaida han celebrat la gran fita aconseguida ahir 30 de novembre. Un dia històric, ja que la 17a reunió del Comitè Intergovernamental de la UNESCO, celebrada a Rabat, en Marroc, ha aprovat per unanimitat que la candidatura presentada per Espanya, promoguda i impulsada pels campaners d'Albaida, Hispània Nostra i el Museu Internacional del Toc Manual de Campanes MITMAC, en nom i representació de tots els campaners i campaneres d'Espanya, hagi sigut inscrita en la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO, al reunir els 5 criteris exigits. El órgano de evaluación considera que esta candidatura cumple los 5 criterios. Las medidas de salvaguardia que se proponen hacen hincapié en la transmisión de esta práctica y sus significados de cara a las generaciones más jóvenes. Además, el expediente demuestra una sólida participación de la comunidad en el desarrollo y la aplicación de las medidas de salvaguardia que se proponen. A modo de conclusión, el órgano de evaluación recomienda la inscripción de este elemento en la lista representativa. Muchas gracias. Se trata del proyecto de decisión 17,7B28. Podemos pasar a aprobarlo tal y como lo ven en pantalla. Bien, no veo que tengan ustedes ninguna objeción. Queda pues aprobado. Enhorabuena, España. Felicidades, España. La delegació de campaners, encapçalada per l'albaidí Antoni Berenguer, pujava a l'estrada de la convenció per agrair el reconeixement i enaltir les característiques d'aquesta tradició. Bona vesprada, Arratsaldeon, buenas tardes, buenas tardes. Al igual que esta diversidad de lenguas que compartimos en el Estado español, el toque manual de campanas es un lenguaje rico y diverso, con características propias según de cada región. Es un código sonoro que se ha transmitido a lo largo del tiempo de los campaneros mayores a los jóvenes. Los toques manuales de campanas siempre comunican algún mensaje. Estos son siempre inmediatos y objetivos y afectan a un grupo de personas y siempre se adaptan a la realidad histórica que viven. La variedad de ellos es tan grande como son los grupos a los que va destinado. Mensajes que nos comunican el transcurrir del día, la alerta, la fiesta, la devoción, la pena, la despedida. El sonido de las campanas es un lenguaje universal que une pueblos, ciudades, países y continentes y a la vez marca una identidad propia y un sentimiento de pertenencia a un lugar o un territorio. Esto solo se consigue cuando este sonido se extrae por las manos expertas de campaneros y campaneras, que interpretan con emoción la gran riqueza de toques. En nombre de todos los campaneros y campaneras de España, muchas gracias y que suenen las campanas. Aquesta distinció mundial ve a reconèixer el treball callat i solitari de tants campaners que de manera voluntària conserven i mantenen el toc manual de campanes en molts municipis d'Espanya, com és el cas d'Albaida, on romàs de forma ininterrompuda i diària durant quasi 800 anys. Fins 3.200 tocs sonen a l'any als cels de la població. Estem molt contents perquè hem recibit avui en dia a través de la retransmissió en directe que ha fet la UNESCO, a través de YouTube, hem rebut la notícia sin Albaida, estem en contacte amb la delegació de campaners albaidins que estan allí, junt de l'alcalde i el regidor de Cultura, que estan allí a Rabat, que en seguida ens han cridat per telèfon, i seguidament ho hem celebrat com fem els campaners, que és mostrar la nostra alegria a través de les campanes. Hem fet un volteig de solemnitat per a que tot el poble d'Albaida sàpiga que ja són patrimoni de la humanitat el toc manual de campanes, no solament Albaida, sinó la resta de toc manual de campanes de tot l'estat espanyol. Des del 2018, els campaners d'Albaida han estat en aquesta carrera de fons que ahir es feia realitat. Ha sigut molts anys de treball, molt de sacrifici, molts informes, molts viatges, molt d'esforç, molt de treball, moltíssim, però al final la candidatura ha sigut aprovada i estem molt orgullosos d'haver abanderat aquest projecte per a tots els campaners espanyols.
Aquest dissabte 3 de desembre a les 12 celebrarà aquesta declaració de Patrimoni Mundial per la UNESCO amb un gran toc de campanes en tota Espanya d'aquells jocs que han recuperat o conserven el toc manual de campanes i on Albaida és abanderada.